tots els usuaris de les xarxes socials que van fer caure totes les xarxes a Costa Brava. Però això serà un altre dia. A la Costa Brava, i després tenen moltes històries. Explica'ns allò de que anàveu a Andorra, que vosaltres trèieu més duros al duro dels que tenia, Bueno, tan bèsties que eren ara, i t'ho poden servir a domicili. I comprar. Abans tenies que... Feia un menú que aquí... Jo diria que això és una filosofia. Sea